Què tal, com esteu? Aquí a Radio Ciutat de Tarragona estrenem aquesta setmana el nostre canal IPTV de Radio Ciutat i ho farem amb un programa nou que s'anomena L'Ull Tarragoní. Cada setmana farem un reportatge d'algun tema en profunditat, després analitzarem aquest tema i l'Òscar Bolés ens cantarà una cançó i el Quico Oribe ens farà una il·lustració sobre la temàtica del reportatge. Nosaltres ho tenim tot preparat i vosaltres, comencem! Tarragona ha viscut l'accident químic més greu dels últims 30 anys. El 14 de gener es produïa una explosió a l'empresa Iqoxe del polígon petroquímic sud de la ciutat. Un accident que ha provocat protestes i demandes per part dels veïns, entitat i també ajuntaments. I de tot plegat en volem parlar amb l'Àngel Juárez, president de la Coordinadora d'Entitats de Tarragona. Hola, Àngel, com estàs? Hola, buenos días. Muy bien, gracias. I també amb en José Manuel Martín, secretari general de Comissions Obreres d'Indústria de Tarragona. Què tal, com estàs? Hola, bon dia. Comentàvem això, un accident químic, l'accident químic més greu dels últims 30 anys. Un dia després de l'accident la població ja es mobilitzava, al migdia sindicats convocaven una concentració just davant de l'AIQT, la plataforma Celnet convocava després una manifestació a Tarragona a les 6 de la tarda, a la mateixa hora i en el mateix lloc on també citava un altre sindicat, i per tant van haver-hi, podríem dir, tres protestes en diferents en un mateix dia demanant més o menys les mateixes coses. Com ho veu veure, Àngel? Bueno, ve, o sea, creo que fue la respuesta bastante rápida dentro de lo que se puede correr en este tema. Lo que pasa es que gran parte de la población estaba todavía un poco en shock, o sea, era como la fábula del lobo, ¿no? ¿Qué puede pasar? ¿Qué puede pasar? Que exigimos seguridad hasta que pasó y vino el lobo y tal, y nos pilló un poco a la gran mayoría, pues de alguna forma, pues como estábamos todos. Pero creo que la respuesta fue, sigue siendo y va a ser máxima porque creo que, bueno, nos sentimos un poco como engañados, ¿no? Le dimos toda la confianza y creo que no han administrado la confianza que le dio la ciudadanía a todos, no solo a algunos empresarios, no son todos, no son algunos empresarios, sino también a nuestros representantes políticos y a las instituciones que tenían que darnos la información correcta y el plan de aviso. José, vosaltres com a part convocant, creieu que veu reaccionar a temps? Sí, és que ja venien reaccionant, o sigui, era el quart, va ser, tu ho has dit, va ser el més greu dels últims 30 anys, però que venien de 8 mesos, que era la quarta vegada que s'havia d'activar el pla d'emergència, amb 4 morts. O sigui, van començar el mes de maig amb un mort i un ferit molt greu, van continuar amb Miasa, van continuar amb l'incident de Clarion i va arribar a Quotze, com deia l'Àngel, viene el lobo. Però nosaltres ja estàvem fent, nosaltres ja estàvem parlant amb la CUT, estàvem dient que s'havien de fer coses, nosaltres estàvem parlant amb l'administració, el mes d'octubre estaven reunits amb l'administració exigint que el pla d'emergència, el pla SECAT, s'havia de revisar i volien estar allà en aquestes meses per veure què és el que s'havia de fer i què havien de fer, com havien de fer, perquè s'havia evidenciat que no funcionava, que fallava la coordinació, que no estaven bé, que no. I el dia 14 de gener ho van veure tots, un altre cop. Precisament, ara comentàvem, l'Àngel ho deia, que no es pararien aquestes protestes i els veïns del barri de Bonavista i també de l'Encanonja de moment no han parat. Justament la mateixa setmana, del dia 14, van convocar una protesta allí al barri de Bonavista, els sindicats hi veu assistir, i ara estan sortint cada dimarts per demanar més seguretat i més informació de la indústria petroquímica. I Toni García, vocal de l'Associació de Veïns de Bonavista, explicava que a mesura que han passat els dies, el nombre d'assistents han anat baixant, jo hi he pogut estar en algunes d'aquestes protestes, i és veritat que han anat baixant, i també reconeixia que costa que la gent del centre de Tarragona vagi al barri, a veure si l'escoltem. Costa molt, també costa al revés, eh? O sigui, hem de ser autocrítics, també costa que la gent d'aquí vagi al centre moltes vegades a diferents històries, no? Però sí, es trobem a faltar que la gent baixi, perquè al final és un problema de ciutat. Sí que és veritat que va ser aquí, va explotar davant de Bonavista, la Canonja, Vilaseca, no? Però, bueno, ja vam veure, no? Una planxa va volar
3 quilòmetres, o sigui, és una cosa que... O, davant de Tarragona Centre també tenim indústria química, o sigui, això és un problema de ciutat, que avui ha sigut aquesta fàbrica, però demà podria ser una altra si no compleixen les mesures de seguretat. Trobem a faltar que vinguin, la veritat és que sí, però també trobem a faltar que vinguin gent d'altres barris, perquè bueno, també hi ha molta gent a altres barris i les manifestacions haurien de ser. Estic molt d'acord amb el nostre associat, que haurien de ser moltes més persones. José, no sé si, com ara comentava el Toni, costa que la gent sigui conscient de tot plegat. Jo crec que no és tant que la gent sigui conscient, jo crec que la gent és conscient, jo crec que hi surt, que hi ha una preocupació, que es volen fer coses. El que sí que veig que, home, i des de l'experiència, mantenir l'atenció continuada cada setmana, que la gent vagi cada setmana a una concentració, és complicat. Mm-hmm. És més fàcil, doncs, el que estem treballant ara, fer una coordinació, fer una mobilització contundent, que ha de ser molt contundent, la del dia 19 ha de ser molt contundent, hem estat tots allà, és més fàcil fer una concentració en totes les forces juntes que no anar... Home, jo ho entenc, que els veïns de Bonavista doncs, tenen la preocupació, ho van veure en primera persona, ho van viure molt a prop, uh-huh. Però el mantenir aquesta tensió cada setmana, doncs, evidentment, va costant. Llavors, el que hem de fer és sumar, hem de continuar, el que no podem deixar és deixar-ho estar, o sigui, el dia 19 no s'ha d'acabar això, el dia 19 té ser la primera de moltes coses, i si no aconseguim els nostres objectius hem de perseverar, però el que hem de veure és que hem de confluir i hem de anar organitzant-nos. Sí, vamos a ver. Esto es una reflexión incluso un poquito compleja, que no vamos a entrar ahora porque estamos en tertulia y puede cansar a los radioyentes. Esto no es una gotita lo que está pasando en Bonavista. En Bonavista hay que pensar que son más de 10.000 personas, ¿eh? Y lo que está viniendo porque es normal, porque la gente no está desmovilizada, pero no de ahora. Está desmovilizada de hace muchísimos años y que tienen, y hay varios culpable, por decirlo de alguna forma, si es que existe la culpabilidad en esta... Es que está la sociedad desmovilizada, está como muy domesticada, parece que es como cuando hay los peritos de unos seguros, ¿no? Cuando llama al perito porque quiere que te proteja, porque estás pagando una póliza y resulta que cuando realmente lo necesita, el perito te llama para no pagarte o para que no te... para decir no. Aquí parece una cosa parecida con la administración. Cada vez que ocurra cualquier cosa, como decía el compañero, lo de Miasa, por ejemplo, y otros, porque ha sido un goteo de accidentes también, habrá habido muertos y ahora todo el mundo habla de ellos, pero que es un goteo, incluso con algunos muertos también. También, ¿no? Pero aquí se está denunciando y parece ser que la labor de nuestros representantes es como que se cunde el pánico, cuidado, tú tienes que informar de lo que está ocurriendo realmente y que la sociedad tenga toda la información, por eso estamos pidiendo en la pancarta que vamos a hacer unitaria, información, o sea, nosotros tenemos todo el derecho del mundo a transparencia, ya que estamos asumiendo el riesgo de vivir una ciudad como Tarragona con todo el complejo petroquímico, hombre, pues somos adultos y sabemos pensar y sabemos razonar y estamos, queremos seguir viviendo aquí porque queremos, porque nos da la gana y somos libres, pero también exigimos la información total, que no haya nadie que nos filtre la información, que no haya nadie que no para estar tranquilo, no, a mí no déjame que ya estaré yo tranquilo cuando yo me dé la gana también, pero tú no pienses por mí. Ese es el problema y cuando pasan las cosas, viene lo que viene, que la gente está desmovilizada y que Tarragona puede decir que no es Tarragona, ha habido otras cosas que también que hemos reivindicado también muy fuerte para Tarragona, sin embargo los barrios oponentes no han funcionado tampoco, es que esto va como va también. Però per estar desmobilitzada hem de dir que els veïns de Bonavista i els de la Canonja s'han aconseguit unir, no?, per aquestes protestes. No, pero es que yo no estoy diciendo que se desanime, todo lo contrario. Si lo que estoy diciendo es que cada vez que haya algo, es Tarragona, no es Poniente, no es Bonavista, no es la Canonja, no estamos equivocando. Torreforta, no se habla de Torreforta, pero uno de los muertos de Torreforta, que fue a 3,5 kilómetros el proyectil. Es que no es eso, es que nos llega a toda Tarragona entera. Es que nos está pasando cada día
trenes con mercancías peligrosas por el casco urbano, por la Rambla, por el balcón del Mediterráneo, por toda la zona esta, hasta el día también que vuelva a ocurrir. Llevamos 30 años diciendo que se desvíe el ferrocarril con las materias peligrosas de estas mismas empresas que alguna ya ha petat. Ese es el tema. Y se le dice, y se repite, y se repite. Pues bueno, y los políticos pues se hacen la vista gorda, muchos de ellos, hasta que la sociedad sola se vaya desmovilizando, como está ocurriendo a veces ahora, por desgracia, con Buenavista. Buenavista están al lado, es que están viendo la chimenea. Es que tienen que estar cabreados muchísimo. Y sin embargo, ahora escuchaba, vengo de otra asamblea ahora sindical, y una vecina del muerto decía, señores, es que tenemos el boquete, mi vecino todavía tiene el agujero en el piso. Uh-huh. Es que no ha venido nadie del ayuntamiento a decir, señores, vamos, os damos una vivienda provisional, social, para que podáis seguir viviendo y vamos a ver cómo resolvemos la obra y podemos otra vez dejar. Están con el mismo agujero todavía de los días que han pasado y no ha venido nadie del ayuntamiento a ofrecerle una vivienda a esa familia. O sea, es que tienen que estar cabreados, es que tenemos que estar cabreados toda la sociedad. Ara que parlaves d'ajuntaments, precisament hem de dir que des de l'Associació de Veïns de Buenavista no estan gaire contents amb la postura de l'alcalde de la Canonja, amb el Rau Muñoz, i tampoc s'han sentit molt ben acollits per aquesta posició. Escoltem-ho. Hi ha gent que culpa aquí al barri, hi ha gent que culpa l'Ajuntament de la Canonja de l'estat en què es trobaven les instal·lacions d'Icoxe, i bueno, gent de la Canonja que diu, bueno, això s'haurà de veure, haurem d'aclarir què està passant i tal. De moment sí que és veritat que hem de dir i hem de reclamar que l'alcalde de la Canonja no està jugant un bon paper en tot això, així com l'alcalde de Tarragona està sent bastant, bastant present. Com diem una cosa, diem l'altra. Però hay más, ¿eh? No solo l'alcalde de la Canonja. Yo no sé todavía los resultados de los vertidos de Miasa, del incendio de Miasa. ¿Y cuánto ha pasado? 6, 7, 8 meses. Son el ayuntamiento de Tarragona, ¿eh? No es la Canonja. Y sin embargo no sabemos qué se ha vertido, qué grado de contaminación tenía todo lo que del estar 24 horas refrigerando el incendio del polígono, del almacén de productos químicos. Decía, eso no es una planta petroquímica, perdona, es un almacén de productos químicos, ¿no? Pero ¿de a qué jugamos aquí? ¿A esconder aquí y a hacer y a divagar? No. Todavía no tenemos los resultados de muchas cosas que han ido ocurriendo porque no se dice, no se investiga. Y cuando llegan los resultados, nadie los reclama. Tendría que ser los propios ayuntamientos, no los de la Canonja, no, todos. Todo donde está cercana el complejo petroquímico, donde deben de haber unas inspecciones mucho más rígidas. Y si no se hacen, presionar a la Generalitat y que la Generalitat se moje. Si es que aquí el tema también, estaba diciendo en un conseller que no había problema, que no era tóxico el óxido de etilé, y por otro lado estaban los coches en ese mismo momento pidiendo confinación. Aclarémonos ya, ¿eh? Porque aquí el que no, ¿eh? És que jo no ens centraria, com deia l'Àngel, jo no ens centraria només als ajuntaments. Els ajuntaments tenen la seva responsabilitat, però claro, aquí qui ha de coordinar tot això és la Generalitat. Claro. De la situació de l'estat que pogués tenir Icoxe, aquí qui va donar un permís de producció és indústria. Uh-huh. Aquesta planta feia 2 anys que estava funcionant, o sigui, estem parlant de que tenia els permisos, que a més va sortir la Generalitat, va sortir indústria dient que els tenia, l'empresa ha sortit dient que els tenia. Aquí qui ha de donar explicacions és la Generalitat, qui ha de coordinar el pla d'emergència és la Generalitat, qui s'ha de posar les piles aquí és la Generalitat, que fins ara el que veiem és que sembla que cada departament, cada conseller va fent la seva. Claro. Que hem tingut moltes reunions amb molts uh-huh. consellers, cadascú per la seva banda, però bueno, aquí falta una coordinació de tot això. Això t'anava a dir, però està molt bé buscar responsabilitats a la Generalitat en ajuntaments, però la sensació és una mica és que els veïns van per una banda, uns veïns van per l'altra, els sindicats no sé si ho acabeu de veure així. No, o sigui, aquest divendres tenim una reunió de coordinació sindicats i veïns, la van tenir el divendres passat, uh-huh. la van tenir l'altre divendres i estem coordinant aquest aspecte. Estem fent no només el que ha de ser la mobilització del dia 19, la vaga i la mobilització, sinó que tot això ha de tenir una continuïtat. I el que estem demanant és participació. O sigui, aquí el que estem demanant és informació, estem demanant transparència, estem demanant seguretat en majúscules,
Aquí la indústria química no ha de tenir una seguretat de mínims. No és el mateix la seguretat a qualsevol empresa que una empresa química. Ha de ser seguretat en majúscules, hem d'anar tots a màxims, tots. Totes les empreses de l'EQT, no serveix que les més grans estiguin en un nivell molt alt de seguretat, han de ser totes, han d'estar al mateix nivell, hem de seguir que siguin totes, i el que volem és participació. I que ara la Generalitat, el que l'estan demanant, quan parlem dels plans d'emergència, parlem de que han de participar els sindicats majoritaris, els sindicats de classe, i han de participar els ciutadans. I això és el que estem exigint ara mateix a la Generalitat, que es reuneixen nosaltres, però no per dir, sentir-nos i donar un cop per l'esquena, sinó per participar, per posar-nos les piles i per concretar coses. Sí, va por ahí. La unidad significa generosidad. Vamos a plantearse. Pero esto es en todos los aspectos de la sociedad. O sea, a veces están las pequeñas capillitas, pero no solamente los sindicatos, en los movimientos sociales, los movimientos vecinales, e intenta cada uno pues tener su protagonismo, y los egos son también peligrosos. Ahora, por lo menos el llamamiento nuestro es la unidad. Nos jugamos mucho todos, no podemos dejar jugar ahora aquí que este sale más por aquí y el otro sale menos y ahora yo no lo apoyo porque no salgo tanto. O sea, la unidad es generosidad. Y vamos, nosotros por lo menos como coordinadora estamos intentando ser lo más generosos posible, aún con concesiones que estamos haciendo a nivel particular como entidad, ¿no? Pero es que eso tiene que ser así, si no, no va a funcionar la unidad, y la unidad tenemos que ir todos juntos. Ya no es tiempo de palabras. Ahora, quien se entretenga en intentar parar un poquito la rueda esta de unidad, que estamos todos juntos, para que haya una gran movilización y sea el día antes y el día después del día de Inaud, porque eso va a ser así además. O sea, tenemos que ser un clan todos unidos y todos juntos, fuera sectarismos, porque los sectarismos solo ganan los de arriba. Yo no paro de decirlo. Perdemos los de abajo, los de siempre. El pueblo siempre pierde con la desunión. Tenemos que estar apoyando siempre. Y los compañeros y compañeras deben tener muy claro que no se puede estar exigiendo cuando realmente nos jugamos tanto, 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 como es la seguridad de miles de personas. Es que estamos, nosotros tenemos la responsabilidad de hablar en nombre de todos, no de un tu sector o el sector que está. Y no son tiempos de palabras, de verdad, ya es de hechos. Y cuando nos reunamos, si es que nos llaman alguna vez, porque así llevamos meses y meses y meses y no nos llaman, ellos están en la parte de Plan Central. Nosotros, el Movimiento Social Vecinal, no estamos. Lo estamos reclamando hace años, de que no funciona Plan Central y que queremos estar ahí decidiendo. No va a funcionar nunca. Y, por favor, que nos den plazos. Plazos, el Ayuntamiento, la Generalitat, los responsables del cambio del Plan Central, los responsables de que funcione el Plan de Llamamiento, plazos de fechas, días y horas donde van a empezar a cambiar las cosas. Todavía son todo palabras, y el ejemplo es el piso, que está todavía con el boquete y no ha venido nadie ni siquiera a ofrecerle un piso social. Ese es el ejemplo. Precisament, ara comentàvem, estem parlant molt del dia 19, d'aquesta manifestació divendres passat, ho has comentat. Hi va haver una assemblea en Comissions Obreres, UGT, la Federació d'Associacions de Veïns de Tarragona, la Federació de Veïns Segle XXI, la Federació de Veïns de Llevant, la Coordinadora d'Entitats de Tarragona i també els ajuntaments de Tarragona, Vilaseca, Constantí, la Canonja. I en aquest sentit, Joan Llor, secretari general d'UGT, manifestava una miqueta això que vosaltres ara mateix comentàveu, la intenció de mobilitzar-se constantment. Per tant, jo penso que el dia 19 ja anava convocada dins del sector, però que a més ja s'ha d'implicar la societat, i demanem des d'aquí que entre tots sortim al carrer amb el sentit de manifestar el rebuig que en funció dels accidents que hi ha hagut durant els últims 9 mesos, que no volem que torni a passar més i que s'ha de fer una reflexió conjunta. Per tant, la implicació de la societat hi és, però en certa manera dels ajuntaments que també s'hi afegeixen, podem dir que també hi és, no? L'altre dia sí, l'altre dia teníem allà representació de l'Ajuntament de Tarragona, teníem representació de l'Ajuntament de la Canonja, de Vilaseca i de Constantí. Manifestaven la seva preocupació també, i manifestaven, bueno, que donaven el suport a la mobilització del dia 19, que aportarien recursos, però bueno, però potser a més d'això haurien de fer alguna coseta més. De què se la juegan, eh? Como sea un éxito, que va a ser un éxito de convocatòria el 19. Sí, creieu que serà un èxit? Vamos, yo no tengo ninguna duda. O sea, es que estamos todos llamando a las movilizaciones y a la huelga, apoyando a los sindicatos y los sindicatos apoyando a la manifestación que estamos convocando a la ciudad entera. Estamos en la ciudad entera. Se la juegan los políticos, ¿eh? O sea, es que la gente no es tonta. Si ve que no están
sus representantes del votito que han hecho en esa movilización dirán, bueno, Pablo, entonces me he equivocado de voto. Uh-huh. Ahí estaban, claro que estaban todos, y muy dóciles además. Sí, sí. Tens un èxit perquè, com deia l'Àngel, ens ho juguem molt, i ens ho juguem tots, tots i totes. O sigui, no estem parlant només dels treballadors i treballadores, estem parlant de que el pobre Julián estava a casa seva, i que jo sabia que el pobre Julián no havia aixafat una planta química a la seva vida. Tenia la seva fruiteria, feia el seu dia a dia, i, bueno, i li va passar el que li va passar. Igual que li va passar amb ell, li pot passar qualsevol. Els que treballem al sector i entrem cada dia, doncs potser estem, tenim un risc més alt, però ens juguem moltíssim a nivell de seguretat, i jo crec també a nivell de futur de lo que té de ser l'economia d'aquesta província, perquè nosaltres, com a sindicats, apostem per la indústria química, perquè és un motor econòmic d'aquesta província. Però, esclar, per apostar per la indústria química hem d'apostar per seguretat. Hem de... És una indústria segura, ha de ser molt segura, ho ha de semblar, i per això s'han d'erradicar segons quines pràctiques que s'estan implantant que fan que ells mateixos estan posant en perill aquesta continuïtat. Nosaltres hem d'anar màxims aquí. Va molt bé que ara parlis d'això del futur de l'economia d'aquí del territori. De fet, des de l'Associació Ecologista del GPEC també demanaven responsabilitats a la Generalitat. Van sortir en roda de premsa explicant que creien que la Generalitat tenia alguna responsabilitat en tot el que havia passat. No sé si per aquestes mobilitzacions us heu pogut posar en contacte amb ells, heu pogut parlar d'alguna manera, perquè al final la demanda és... colectiva, Ángel. ¿Sabes qué pasa? Que a veces no tenemos conocimiento real de quién representa a quién y qué base social tiene cada uno que habla. Yo no tengo ninguna duda que si habla el compañero es el del sindicato y es un sindicato que está respaldando una institución fuerte con cientos de delegados y un montón de gente. Cuando nosotros, yo por lo menos hablo, es que somos más de 100 entidades, además están ahí, si venga cualquiera a cualquier reunión y lo verá. O sea, con hechos. Pero a veces hay pequeños colectivos que están haciendo una buena labor, que yo no, por supuestísimo, que no sabía que es crítica, pero cuando hablan, no, hombre, lo que tiene detrás, lo que representa la base social, no es la misma. No es lo mismo representar a cientos y a miles de personas que representar a 10 o 15 personas. Y a veces se confunde este tipo de términos a la hora de la verdad. Cuando tú haces una convocatoria con según quién, pues después te viene quien te viene, porque a lo mejor no hay conocimiento real de quién representa detrás de cada vez que quien habla, ¿no? Siempre lleva una labor de hace muchísimos años, creo que bastante buena, de conservación de la naturaleza, y está haciendo una labor, creo que muy bien, muy buena. Pero no está dentro de los barrios, no hay casi nadie en el movimiento vecinal, no es el que el día a día de reuniones, de pelearte con los concejales de turno, con la realidad, con el otro, eso no está, no hay nadie, no es una realidad. De hecho, yo estoy, llevo yo 40 años y que yo sepa conoceré uno o dos de ellos, de todas las asociaciones de vecinos que existen. O sea, no hay una realidad. Entonces sí que tiene voz, por supuesto, estamos en una sociedad libre, ¿no? Todo el mundo puede hablar y tal, pero hay que saber cuando habla... ¿Quién hay detrás tuya? ¿Qué hay? ¿Cuál es tu verdadera realidad? ¿Cómo Celnés? Celnés son unos compañeros que están haciendo una labor estupenda. Ahora en parlarem perquè claro, precisament aquesta setmana han tret un manifest molt relacionat amb tot plegat. Clar, home. José, no sé si volies afegir alguna cosa. No, cosa més. Respecte, o sigui, aquí estem per treballar de manera claro, conjunta i evidentment l'aposta que nosaltres fem és per la indústria química, però una indústria química que sigui sostenible, una indústria química que sigui segura i una indústria química que la ciutadania pugui assumir. Uh-huh. I ara que comentaves lo de Celnet, aquesta setmana han tret un manifest, de fet aquest dilluns, diria, van treure un manifest que ja està recorregant per xarxes socials, on demanaven precisament això, més seguretat, més transparència, el mínim impacte de la indústria química per la salut i el medi ambient i una legislació que s'apliqui de forma adequada. Neus Roig, una de les portaveus de Celnet, afirmava que el principal objectiu d'aquest manifest és que arribi a tothom i sigui un manifest de territori. Clar, la nostra intenció no és tant seguir mobilitzant-nos d'aquesta manera, sinó que com hem portat durant tots aquests anys, no? Intentant fer peticions concretes als polítics, a administracions, perquè de mica en mica vagin canviant les coses i cada vegada ens suposi més seguretat conviure al costat d'aquest tipus d'indústries. No? No tant sortir al carrer a manifestar-nos, sinó doncs això, treballar una mica de formigues. No? Suposo, Àngel, tu com a persona que estàs en contacte amb les entitats de veïns i això, la intenció és adherir-se en aquest manifest. Cap problema.
Lo mismo que también que nosotros lo hicimos también hace un mes, un manifiesto igual. Todavía estoy esperando que nos llamen. Pero bueno, no pasa red. Nosotros nos adherimos a todo lo que sea progreso para esta sociedad. Por cierto, tengo que decir también que, por supuesto, nosotros estamos apoyando todo el sector químico, que no quede aquí sin ninguna duda. Sí, sí, los que lo hacen bien. Los que lo hacen bien. Los que apuestan por la seguridad, los que apuestan por las medidas medioambientales. Que entendemos que son la mayoría. Que son la mayoría. Y hay unas cuantas, que son los garbanzos negros, pues que no los protejan tanto la EQT. Que no los tapen. Porque si realmente al final, hoy día, hablas con cualquier vecino de Tarragona, todos son iguales. No, todos no son iguales. Hay unos que sí están haciendo los deberes y otros que no lo están haciendo, que es una minoría, que es, por ejemplo, la que petó el otro día. Eso hay que dejarlo claro, cuidado que no digan, mira, esto va en contra del trabajo. No, no, no. Y también recordar que no toda la Tarragona vive de la química tampoco. Tampoco hay que ser justo, ¿eh? Aquí hay muchísima gente que vive del turismo, que son trabajadores de otros sectores sociales, de otros sectores industriales, de otros sectores de producción, los que están en el port, muchísima gente. O sea, que no solamente de la química, que no se manipule y no se haga tanta demagogia con eso también. Porque a veces de 10 personas solamente a lo mejor coincide dos que trabajen o una en la química, el resto no. El resto vivimos de otras cosas que no es de la química. O sea, cuidadito también con esto. No, la química lo que tenéis que tener con eso también es que ya una simbiosis en la química que ya aquí vive directamente y en la simbiosis a la provincia de Tarragona ya es. Y ahora es importante. Lo que pasa es que en la línea de lo que decía el Ángel, o sigui, la EQT ha de ser consecuent a lo que es. Estem parlant de que possiblement hi hagi algunes empreses que siguin les punteres, però aquestes són les que han de tirar de les altres. Sí. I aquestes són les de que promoure, que també estan jugant a un lloc molt perillós, que estan jugant a la precarització, estan jugant al mercantilisme, estan jugant a treure beneficis ràpids a costa de coses que no s'han de tocar, estan jugant a que estem retallant en manteniments, estem retallant en temes de contractació, anem a no permetre la subrogació, l'estabilitat, tot això que estan jugant les grans també a un altre nivell, això acaba incidint en la seguretat. Influye, totalmente. I fins que es parla d'un abans i un després, però l'EQT quan parla d'un abans i un després parla possiblement del que estem parlant abans de la normativa. Que de fet, vosaltres us heu reunit amb l'EQT, no? Sí, sí, sí. Però aquí tenim la normativa, aquí després, el després de tot això, canviaran moltes coses en normativa, segur, perquè hi havia coses que no es preveien que pogués passar a una indústria química que han passat. I aquí hi haurà coses de normativa. Però l'abans i el després ha de ser l'actitud també. I l'actitud ha de ser de que hem de ser conseqüents i que la indústria química ha de pensar no al curt, sinó al mig i al llarg. I al mig i al llarg és no només treure beneficis ràpid, sinó fer inversions en seguretat. Canviar pràctiques que s'estan fent, com és això d'anar a la precarietat. La precarietat s'ha d'erradicar de tot arreu, però de les indústries químiques, primer. Uh-huh. Hombre, l'invento de la EQT fue muy bueno, ¿eh? Las cosas como son, o sea, para ellos les ha funcionado de maravilla hasta ahora, son muchos años, porque cada vez que van a negociar o que van a intentar decir, oye, esto habría que cambiarlo, esto no nos funciona, esto, dicen, no, nosotros no tenemos capacidad para esto, ni para negociar siquiera, cada empresa es quien es y tal, entonces, ¿para qué estáis? Ah, solo para intentar a nivel de imagen amortiguar cuando hay crítica o amortiguar la sociedad un poquito y tal, pero cuando a esa sociedad os reclama algo, no tenéis ya competencia. A ver, entonces, ¿para qué está la EQT? Tendrán que remodelarse mucho y profundamente. ¿Para qué sirve la EQT? Tendrán que definirse y tendrán que saber quiénes son. Claro. Bueno, podríem seguir parlant molta estona més, però se'ns tira una miqueta el temps a sobre. Ara volem posar... Los Cárboles ha fet una cançó sobre tot el tema. Posarem la cançó. La comentem els dos amb una frase i acabem. Us sembla bé? Molt bé. Doncs va, endavant amb la cançó de Los Cárboles. Te cuento una historia que te espanta. Me picaba la garganta porque hubo una explosión. Murieron dos obreros de una planta y otro que estaba en su casa descansando en el sillón. Por los aires, hierro y piezas despedidas, por la onda expansiva pudo ser mucho peor. ¿Qué dimita? ¿Quién no puso esas sirenas? ¿Quién ampara sanguijuelas cómplices de este terror? Se sabía, responsables de la empresa precarizan y ratean
condiciones y control. Y un obrero cuenta que esto no es sorpresa, que allí un arsenal encierran y que falta precaución. Ya no suenan las sirenas, tiembla el suelo a tus pies. Ellos cuentan sus monedas, se nos han marchado tres. Ya no suenan las sirenas, la suerte nos abandona. Se mezclaron miedo y pena y cruzaron Tarragona. Ya no suenan las sirenas, tiembla el suelo a tus pies. Ellos cuentan sus monedas, se nos han marchado tres. Ya no suenan las sirenas, la suerte nos abandona. Se mezclaron miedo y pena y cruzaron Tarragona. Uf, me he emocionado. Mira, precisamente por estos muertos, por nuestros vecinos muertos, tiene que ser un clan el Dinou. Tiene que ser Tarragona entera, tiene que acompañar y hacerle ese homenaje a estos heridos y a estas personas nuestras, nuestros vecinos que han muerto. Tiene que haber, y tiene que ser un antes y un después. Tiene que servir para algo. José. Una paraula desgarrador. Sí. Desgarrador. Doncs ens quedem amb aquest missatge, que el dia 19 ha de ser un clam. Vosaltres teniu molta confiança, que serà un èxit. Esperem que vagi molt bé. Moltes gràcies, Àngel Juárez, president de la Coordinadora d'Entitats de Tarragona, per venir un dia més aquí a Radio Ciutat de Tarragona. Gràcies a vosaltres. I també moltes gràcies, José Manuel Martín, secretari general de Comissions Obreres d'Indústria de Tarragona. Gràcies a vosaltres. I fins aquí la tertúlia d'aquest primer programa. Continuarem amb més temes i moltes més tertúlies.